Hola, em dic Jonathan Gomà i llegiré el Salm 132. Javé recorda David i totes les seves afliccions, que va jurar a Javé, feu un vot al poderós de Jacob. No entraré a la tenda de casa meva, ni pujaré al meu llit. No donaré son als meus ulls, ni endormiscament a les meves parpelles, fins que trobi un lloc per a Javé, estatges per al poderós de Jacob. Heus aquí, hem escoltat que l'arca era a Èfrata, l'hem trobat als camps de Jaar. Entrem als seus estatges, adorem a l'escambell dels seus peus. Alça't, Javé, vés al teu repòs, tu i l'arca de la teva força. Que els teus sacerdots es vesteixin de justícia i que els teus fidels ho celebrin. A causa del teu servent David, no refusis la faç del teu ungit. Javé ha jurat en ferma David i no se'n desdirà. Del fruit del teu ventre posaré sobre el teu tron. Si els teus fills guarden el meu pacte i els meus testimoniatges, que jo els ensenyaré, llurs fills també s'asseuran sobre el teu tron per sempre. Perquè Javé ha triat Sió, l'ha desitjat per a la seva residència. Aquest és el meu lloc de repòs per sempre. Aquí habitaré perquè l'he desitjat. Beneiré abundosament la seva provisió, satisfaré de pa els seus desvalguts i vestiré de salvació als seus sacerdots i els seus fidels ho celebraran. Allà hi faré brotar el corn de David, he preparat una llàntia per al meu ungit, vestiré de vergonya els seus enemics, però sobre ell florirà la seva diadema.